José, Hola, Joan. com estàs? Bueno, tu sempre ens contes alguna curiositat d'aixes que passa baix l'aigua, no? Sí, sempre la mar ens està donant missatges i sempre tenim que estar ahí al costadet a veure si podem agarrar part de la ona que ens aplega, no? Perquè avui parlem d'un tauró que viu així, ben proper nostre. Sí, així en el Mediterrani molta gent es pensa que no hi ha taurons, però hi ha més de 50 espècies i hi ha una en concret que és molt interessant, que és el gat. És una espècie que té una qualitat molt important per a nosaltres, els científics, que és que ens pot donar informació sobre el contingut d'algunes substàncies que tenim dissoltes en l'aigua o en els sediments, en la mar. Com bé dius, és un bioindicador de la qualitat de l'aigua i dels nostres mars i teniu un projecte ben interessant, no? Sí, anem i vos presentaré al personal implicat. Mira, Alejandro, què tal? Com estàs? Mira, te presente a Alejandro, que és l'investigador que tenim al cap dels estudis que estem fent en el gat. Així que, Alejandro, ara que canviar d'escenaris, anem al laboratori i en comptes un poquet més, va, anem. Alejandro, ahora sí, ya en el laboratorio, y es que es así on treballeu en el vostre día a día, ¿no? En ese proyecto. Aquí es donde a nosotros nos llevan los peces, los pescados, directamente de los pescadores. Y así ya un ejemplar de gat, ¿y en qué os fixaríeu? Nosotros principalmente nos interesa extraer el estómago, que es donde, por ejemplo, analizaríamos los plásticos, y el músculo, que es donde analizaríamos otros contaminantes, por ejemplo, el cadmio, el mercurio, cobre. I just això ho analitzeu a altre laboratori analític per tal de trobar els contaminants, no? Sí, claro. Vamos y te presento a Ana. Va. Hola, Anna. Hola, Joan, bon dia. Bé, així és on esteu analitzant les mostres que hem extret a baix, no? Sí, el que fem és analitzar o veure quina és la concentració dels metalls que estem estudiant en cadascun dels individus del nostre projecte. I a partir d'aquest estudi, d'aquestes mostres, què podríem dir que està passant hacia el Mediterrani? Pues des que va començar el projecte el que hem vist és que la concentració dels individus que treballem ha anat creixent, ha anat augmentant, però sí que és veritat que es manté per baix dels límits legals, no?, per al consum humà. I altre contaminant, Alejandro, que busqueu així són els plàstics. Sí, exacto. Mira, ho veiem perfectament, però què és l'habitual trobar dins de l'estómac d'un tauró? Pues sobre todo lo que encontramos son fibras. Los microplásticos muchas veces no empiezan siendo microplásticos, sino que empiezan siendo macroplásticos, lo que sería, por ejemplo, el tapón de una botella o algo que con el tiempo, mediante la erosión, mediante la descomposición de ese plástico, se va convirtiendo en fragmentos más pequeños. Encontramos muchos nylon, esponjas, fragmentos de films, por ejemplo. I Anna, tots aquests estudis, a quina conclusió s'han arribat? Pues lo principal és poder tenir una idea de com està la zona que estudiem, però també és important per a saber si els lots de peix dels pescadors si compleixen la normativa d'aquests nivells de contaminació. Si no, de vegades, quan se detecta que un lot està ja o que té un nivell alt de contaminació, ja és massa tard, no? Ja està pescat, ja està talbot en la llonja i ja que desestimar-lo. A banda, és una forma de saber fins on arriba la contaminació. Fixa't que fins i tot arriben els microplàstics als estómacs d'uns animals que viuen a tanta profunditat. Aleshores, és una miqueta ser conscient també de com està la situació de la contaminació i promoure d'alguna manera uns altres projectes que ens ajuden a trobar plàstics que siguin més respetuosos amb el medi ambient o biodegradables, etc.